Música per a l'esperit. Aquest és el nom del nou concert del Cor de Cambra de Granollers, que es va estrenar el passat cap de setmana a Llinars i que aquest dissabte s'ha presentat a la Sala Tarafa de Granollers. El Cor d'Adults de la Societat Coral Amics de la Unió ha ofert un recull de 12 peces de música religiosa d'una gran dificultat i les ha interpretat, a més, a capella. El concert del Cor de Cambra de Granollers permet comparar la música religiosa del Renaixement amb la de grans compositors actuals i convida a l'espectador a anar una mica més enllà en l'experiència musical. I ens sembla que són un recull de peces realment molt i molt, molt i molt boniques, que conviden a la reflexió, que conviden a entrar una mica dins de nosaltres mateixos i que a més van acompanyades abans de cada una de les peces per frases importants que al llarg de la història de la humanitat han dit filòsofs, pensadors.